La gestió intel·ligent de moltes ciutats catalanes i d'alguna de l'estranger depèn de Sentilo, una plataforma feta amb programari lliure que recull les dades dels sensors instal·lats als carrers. De fet, Sentilo és la paraula de l'esperanto per a sensor i està pensada per abaratir els costos de fer funcionar una Smart City. La plataforma emmagatzema les dades de totes les diferents aplicacions que serveixen per gestionar des del trànsit fins a les escombraries. Així, s'evita que per a cada un d'aquests programes hi hagi una plataforma diferent, per la que s'hauran de pagar costos de manteniment i que, a més, impedeix que les dades es puguin compartir. La Diputació de Barcelona, com a sponsor de Sentilo, ha acollit durant la Fira del Congrés Mundial de les Smart City una conferència sobre l'ús d'aquesta tecnologia. El responsable de Sentilo a Barcelona, Jordi Cirera, ha explicat la gènesi del projecte i l'abast a què ha arribat. Estem processant només a Barcelona 3.200.000 registres al dia, amb pics de 2.000 registres per segon. Tenim enxufades 10 tipologies diferents de sensors, tots i que després veurem majoritàriament és monitorització d'energia, el que en el cas de Barcelona se'ns emporta el gat a l'aigua. Monitorització de consum energètic i de generació d'energia en edificis públics és la nostra part més important en aquest moment dintre de Barcelona. 95 edificis i 55 instal·lacions solars tèrmiques i fotovoltaiques. Entre d'altres exemples d'utilització de sensors a Barcelona, Cirera ha parlat d'un projecte per monitoritzar el soroll a la ciutat, un per fer la lectura dels comptadors d'aigua o un altre per indicar als conductors a quines zones de la ciutat hi ha més probabilitat de trobar aparcament. A més petita escala, el responsable d'Estratègia ICT i Smart City de l'Ajuntament de Terrassa, Albert Marín, ha explicat que hi ha 1.500 sensors instal·lats a la cocapital del Vallès Occidental que cada dia generen 270.000 missatges. Així, s'han sensoritzat els camions d'escombraries i es pot saber quins contenidors es recullen en cada moment. També s'han integrat les dades de les 7 estacions meteorològiques aficionades de la ciutat i es controla el trànsit a través de Sentilo. Albert Marín també ha destacat la feina feta amb l'enllumenat públic. La sensorització dels quadres d'enllumenat públic. Treballant amb Arelsa, que és el nostre subministrador fins ara de quadres d'enllumenat públic, hem integrat els 142 quadres que tenim monitoritzats amb Sentilo. Ho tenim en preproducció i ara com ara estan enviant dades de consum energètic. Però quan acabi aquesta fase de preproducció i posem en explotació, la idea és que incorpori dades de quan s'encén i quan s'apaga, dades del nivell de regulació que té. Un altre exemple de capital de comarca que fa servir Sentilo és Reus, al Baix Camp. El responsable d'informàtica del seu ajuntament, Òscar Ellín, ha explicat que l'ús de la plataforma s'ha enfocat molt a la mobilitat de la ciutat, molt comercial. Així, s'ha creat el projecte Smart Parking, que facilita l'aparcament sensoritzant plaça a plaça. I també s'ha intentat millorar el trànsit al centre de la vila amb l'aplicació Smart Traffic. Hem posat una sèrie de detectors de trànsit, que són unes càmeres que el que fan és recolleixen diferent informació des del percentatge de cues amb uns diferents nivells, mitja de velocitat, mitja de distància entre vehicles, nombre, a través d'uns panells informatius abans d'entrar en el centre, abans de ficar-te al coll d'ampolla, t'està explicant, t'està dient, escolta, mira, que si tu gires cap a l'esquerra la cosa està fluida, però potser en 5 minuts la cosa comença a congestionar-se. Si segueixes recte, doncs la cosa està bé. I sota, segons la direcció, també t'està dient les places lliures cap on vas. Quan els projectes de futur, el responsable tècnic de la Direcció de Serveis de Tecnologies i Sistemes Corporatius de la Diputació de Barcelona, Gregori Mora, ha plantejat la sensorització dels aparcaments del Parc Natural de Sant Llorenç de Munt i l'UBAC i l'utilització que se'n podria donar. Hi ha l'aplicació de parcs naturals i, per exemple, se'ls pot enviar una notificació als usuaris dient-los l'ocupació del pàrquing abans que arribin, per estalviar, per exemple, combustible o que agafin una altra ruta i vagin a un altre pàrquing, perquè hi ha diferents pàrquings en el parc. O, per exemple, com bé esmentava l'Òscar, doncs posar panells informatius abans de l'entrada del parc per informar de l'ocupació i potser redirigir el trànsit cap a un altre sentit. Mora també ha avançat que s'obrirà una línia de finançament per integrar Sentilo en aplicacions de desenvolupadors de fins a 10.000 euros per municipi.